Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició cafetera, ja saben, formato express, avui divendres, cap de setmana, al cap de la vista, i molts temes damunt de la taula i els nostres convidats ja preparats per a, sense saber de què van parlar d'ells, i com sempre diuen, seran vostès els que tenen l'última paraula. Temes molt acuciants, temes que, com ahir mateixa, van poder seguir en la cafetera, diguem, el formato normal, pues no plou a gust de tots, i temes que volem palpar, volem tocar, perquè alguns d'ells són realment espinosos. No avancem aconteciments, coneguem els nostres convidats en el dia d'avui en la Cafetera Express. Don Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies, Juanjo. I bueno, tot sorpresa, perquè avui no hi ha res preparat. A lo que isca, isca, bot de mata, que diria m'abuela. Bé, cap problema, suerte y al toro. Don Dionisio Llero, Partit Popular, bona nit, com estàs? Bona nit, muy bien. Cap de setmana i ja en ganes de descansar un poc, no? Pues la verdad es que esta semana es una de esas que necesito que llegue el fin de semana para descansar, porque llevo una semanita bastante complicada y a tope de trabajo. Bueno, pues políticament ha sigut també una setmana complicada, perquè, com sempre, veus discordants de lo que fa el govern, en algunes coses tiren a degüello i en altres tiren a matar. I és que fem un poc d'història, perquè saben, i si no saben, ho contem nosaltres des de la Cafetera Express, que en Cira, una carpa, un stand, per a que la gent votar els projectes que estaven fent-se, estaven realitzant-se, i els que s'havien fet per a que la gent poguera, bueno, pues dir este m'agrà menys o este no m'agrà. En diferència de tots els projectes que estaven presentats, alguns ja a toro pasado, per dir-ho d'alguna manera, i alguns de futur, la gent va votar massivament, perquè van haure quasi 8.000 vots, va votar massivament en quasi un milliard de vots el parc aquàtic. Però a partir d'ací pues ja venen les discrepàncies. Un parc aquàtic que promet que serà una cosa molt interessant, interessantíssima, diria jo, ja no sols per a Gandia, sinó per a tota la comarca, per l'afluència de gent que portaria. Un parc que ja pràcticament estan trencant-se els flecos, però a partir d'ací, senyor Noyero, un parc en el qual el senyor Vicent Mascarell diu que és un deliri del senyor alcalde, la senyora Milbaques diu que és un desacat a l'autoritat perquè està en la Marchal, és a dir, que quasi prefereixen que aquestes 2.000 persones en un futur no molt llunyà no tinguin feina a que es realitzi un parc que té visos de ser una de les millors coses que es poden haver passat a la nostra ciutat. Lo que hay que hacer es tener memoria, y la memoria sirve para algo, ¿no? Nos tenemos que acordar todos que los comentarios de muchos años hacia atrás era cuando Disney París quería venir aquí a cerca de la comarca. Creo que se perdió una gran oportunidad en aquel entonces, lo cual creo que la mayoría estamos arrepentidos de que no se instalara aquí, porque es un gran negocio con nuestro clima, con nuestras infraestructuras y, como bien ha dicho, pues los puestos de trabajo que se han perdido. Yo creo que es el momento de no dejar pasar otra vez el tren. Es decir, eso pasa de cada 50 años, cada 80 años, cada 30 años, que vengan grandes empresas a invertir cercano. Y en este caso ya no es que es cercano, en nuestra ciudad. Yo creo que no podemos dejar de perder por unos políticos que en estos momentos, como siempre, son los de izquierda, los que no creen en crear puestos de trabajo, los que solamente creen en el chavismo, en pensar en unas izquierdas. Y hoy en día, por desgracia, por conforme está el país, pues bueno, destructiva, y no piensan en el trabajo. Es decir, imagínense 2.000 personas de Gandía o de la comarca trabajando y tener un puesto de trabajo fijos, ¿eh? Es que es importante saber que son muchos puestos de trabajo fijos. Es que es un, si no me equivoco en estos momentos, calculando por ejemplo, un 30% del paro que tenemos en Gandía. Es que eso es muy importante. Es que eso económicamente la gente no piensa en lo que está diciendo. Yo lo que haría es reforzar. El otro día escuché al alcalde y propuso e invitó a la señora la portavoz del Partido Socialista. Diana Morán. Diana Morán, perdón, que no me acuerdo el nombre. Invitó a que fuese con él y que conjuntamente, que ese proyecto lo trajesen los dos conjuntamente por un bien para la ciudad. Yo no sé en qué está pensando hoy en día el Bloc y el Partido Socialista. Creo que, vuelvo a decir, que vamos a una política de ellos de izquierda,
casi, casi ya, vamos a decir, un comunismo, y eso creo que no es bueno, ni para esta ciudad, ni para España, ni para nada, pero sobre todo un parque como ese, yo creo que es, vamos, una riqueza impresionante para nuestra ciudad, nuestra comarca. Un parque, señor Pérez, que no ha vingut, sino que han anat a buscarlo, y parece ser que, bueno, viatges, ese buscar algo per a nosaltres, per a Gandia, ha donat aquests fruits que lògicament estan en estat embrionari, però que pareix que tenen visos de que tinga una continuïtat i que sigui una realitat. Sí, bé, vinga, o anem a buscar-lo, igual, o el meneges o es menegen. En aquest cas és una inversió important per a Gandia de 35 milions de dòlars i aleshores pues, ha de buscar aquesta forma de tancar quan tantes per a que no se ho pense, per a que no se'n pugui anar a un altre lloc, perquè llocs millors que la Marjal n'hi han, i pitjors també. Però si en aquest cas l'alcalde de Gandia, Arturo Torró, ha aconseguit fer aquests contactes en les empreses o en l'empresa que resulta que fa el Port Aventura, ningú diu res de Port Aventura, ni d'Abu Dhabi, és a dir, dels millors parcs temàtics que puguen lleure en el món, doncs han de buscar-li 5 peus al gat, en què zona de marxar. Hem vist que, si repassem la història, en aquesta mateixa zona anava a una ciutat olímpica, en camps de futbol, en piscines, en edificis, en autobusos, en gent, en caps de setmana plens. Aleshores, abans no molestava ni el samaruc, ni la polleta d'aigua, ni el piuló de mar, i ara resulta que molesta tot. Anem a veure, siguem coherents. Si és una inversió que interessa a Gandia, endavant. I ahir, moltes vegades se tira a faltar, quan la gent parla de la crispació política que pugui haver a Gandia, peguem-li la volta a la tortilla. Quanta gent recolza l'alcalde de la ciutat, siga el que siga, del color que siga, portar una inversió de 35 milions de dòlars per a Gandia i en la possibilitat de crear 2.000 llocs de treball. Qui ha dit, jo t'acompanyo, encara que la medalla siga per a tots? Diu, no, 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 és todos contra Torró, todos contra el PP, i en aquest moment així no ens podem manejar. Perquè fent referència a la zoologia que ha dit el senyor Pérez, jo tinc claríssim que ni els xambrígols, ni els carrancs, ni els esclatassancs munten restaurants o munten xiringuitos o munten algo al voltant d'aquest futur parc. Ahí té que invertir la gent i, bueno, i la gent que tinga ànimo d'empresari, pues al costat del parc muntarà aquest restaurant o muntarà aquesta tenda de souvenirs, o etcètera, etcètera. I ojo, un parc que la previsió és que estigui obert tot l'any. Vamos a ver, yo creo que hay que aclarar que no se está incumpliendo ninguna normativa, ni ley, ni nada de medio ambiente, porque ese terreno es agrícola común. Es decir, la agrícola común se convierte en lo que puede ser en urbanizable. Es decir, no se está incumpliendo nada. Es decir, eso es un huerto, no hay, no, en las zonas húmedas no están protegidas. Es decir, no se está incumpliendo nada, nada medioambiental. Lo cual, que digan la verdad y que no vayan confundiendo, como siempre, al pueblo, porque están mintiendo. Entonces, yo creo que es un grave error volver a mentir. Y yo estoy de acuerdo con Miguel, es decir, lo he dicho yo antes también. Es decir, esto debería ser un proyecto de ir de la mano de todos los políticos de Gandía y que nadie se marque la medalla política. ¿Qué ha sido la idea en este caso del señor alcalde? Bueno, pues, que la comparta, que se comparte con todos y nos vamos, cogemos y hacemos un proyecto común. Eso, vuelvo a decir, los trenes en la vida pasan una, posiblemente dos, pero ya no vuelven a pasar. Es el momento de subirnos a este tren y de hacer algo impresionantemente, con una riqueza importantísima para Gandía, la comarca. Porque, vamos a ver, el pequeño y mediano empresario vive más. Cuando se monta un Corte Inglés alrededor de ella, las pequeñas tiendas que se montan alrededor, viven solamente de las obras del Corte Inglés. En el momento que se montase un marco parque de estos, cualquiera que monte su negocio alrededor de ellos puede vivir, el pequeño y el gran empresario. Lo cual es súper importante de que este proyecto no se nos escape por unos políticos que en este momento es, como bien ha dicho Miguel, es todo en contra del Partido Popular y en contra del gobierno. A raíz de tus palabras, yo conozco un empresario que lleva fruterías, tiene tres concretamente, y dice que las dos que mejor funcionan son las que están al lado de Mercadona. Te lo digo yo porque eso tiene todos los visos de ser una auténtica realidad. Bueno, pues el señor alcalde y dos miembros de Turisme van anar a Los Ángeles a visitar el que possiblement siga el que busque o l'inversor d'este parque. I va traure les factures del viatge, unes factures que jo particularment em vaig quedar al·lucinat. Tres persones, Los Ángeles, en una visita oficial per aportar riquesa a Gandia, no aplega a 500 euros. Igual que els que van criticar això, el senyor de Bloc Compromís,
que resulta, señor Pérez, que se van a Chile. Encara no sabem a què, no sé si a l'enterro de Pinochet o a veure com les granotes canviaven la pell, i es gasten 35.000 nanos. I damunt tenen els nassos de criticar-ho. Bueno, hi ha que diferenciar. En aquest cas, aquestes persones, l'alcalde, el cap d'àrea i suposo que una traductora, en aquest cas han anat a portar una inversió a Gandia. I tots saben a què han anat. Per això es critica, perquè saben a què han anat. A veure si es ve la jugada i venen a Gandia amb l'inversor i amb tot el projecte. Aleshores hi ha que criticar-ho. Anem a veure, els viatges d'altra època, sí, anar a Xile, anar a Rancagua, pues a 1.000, 2.000, 3.000 euros cada passatge d'avió i anar-se'n allí a veure les universitats, a veure què porten. Jo, de moment, les universitats que conec a Gandia i els projectes que conec no tenen res que veure ni en Xile ni en Rancagua. No van donar explicacions, en aquella època, evidentment, tot era bo, però hi ha que centrar-se. 500 euros, us diran, això pareix poc, això és mentira. Podríem estar d'acord, a lo millor, però hi ha que demanar explicacions. Explicacions que abans ni es van demanar ni es donaven, però ara sí, ara es fiscalitza tot, fil per randa. Aquests 500 euros, evidentment, són viatges de taxi, a lo millor pues, algun dinar, però algun dinar d'aixòs normals, on no n'hi ha despeses que siguin fora de lo comú. 500 euros, sí, home, a Los Angeles, en tres, a veure que m'ho diguin a mi. Tampoc han anat en un vuelo d'aixòs de 67 euros d'Aire Europa, tampoc. Però és cert que l'inversor està interessat en que una representació de Gandia vagi a sa casa i vega tots els planos i conega també quina és la forma de treballar. I en aquest cas viatja a càrrec de l'empresa, l'empresa que és la que paga els bitllets d'avió. Digues que en 500 euros tu no vas a Los Angeles, està mentint-nos l'alcalde. Però no, hi ha que ser coherents. I en aquest cas, com he dit en altres ocasions, si jo vull que una inversió de 35 milions de dòlars, jo li pague el dinar i ell em paga a mi el que siga, perquè això és un negoci. Negoci, traslada de l'empresa privada a l'empresa pública. Si has de parlar amb gent sèria, has de ser seriós. El que no pot ser és fer el que es feia abans i ara resulta que es critica la mínima part. I damunt, sempre mentint, no tardarem molt, suposo, en veure que no valia un viatge a Los Angeles 500 euros, és impossible. Ja ens va passar els 1.000 euros una noche l'alcalde en Madrid i després es va descobrir que eren dos o tres persones que havien anat a diversos ministeris, que havien utilitzat dos habitacions normals, però quin era el titular? 1.000 euros en la Reina Victòria. És a dir, que la política aquesta ja la sabem, ja la coneguem. Anem a veure ara per Mosixen. Però continuen clavant o intentant clavar el dit dins de l'ull, perquè en aquest cas hi ha que dir, senyor Ollero, que va ser l'empresa Profunes que es va convidar per a que acudiren. Bueno, també és de veres que de moment és tot un embrió, es van veure infografies, però què diferència hi ha de lo que feien abans? Per exemple, el senyor Renzo Piano, 500.000 nanos per un paperet escrit, ratllat i subratllat, i nunca más se supo, i com eixes, diverses més. Sí, bueno, es que las políticas cambian, han cambiado las personas, las personas gestionan cada uno de una manera, ¿no? Nuestro alcalde es empresario, ha sido, es y será empresario, y él tiene otra forma de pensar. Miren, la mayoría de las veces, cuando los proyectos son tan importantes y cuando hay proyectos de una capacidad económica, creo que el mirar si se ha gastado un alcalde, que es hoy en día es nuestra bandera, nuestro estandarte es nuestro alcalde, del color político que sea, claro. Y que va a traer un proyecto como este, estar hablando en este momento de 500 euros, de 1.000 euros, esto es chabacano. Esto es una lástima perder el tiempo con esas barbaridades, tonterías, cuando estamos jugando posiblemente 2.000 puestos de trabajo. Eso creo que es una barbaridad. Y ojo, estamos hablando de 2.000 puestos más o menos de trabajo para toda la vida, si Dios quiere y no pasa nada y todo funciona perfectamente. Pero ¿y la construcción durante dos o tres años que vamos a estar desde el 2015 hasta el 2019? Ahí hay una inversión importantísima, que lo ha dicho Miguel, de 35 millones de euros, y esos son puestos de trabajo durante esa construcción de ese parque. Y todo eso nos lleva a que nuestro alcalde se ha ido con la gente, con personas de su confianza, a Los Ángeles y se ha gastado 500 euros. ¿Cuándo ha sido inventado por la empresa? ¿Qué es lo de menos? Porque si te hubiese que haber gastado el viaje y los hoteles y todo de la caja del ayuntamiento y costase 5.000 euros, ¿qué mejor inversión que esa? Pero es que esto es de cajón. ¿Pero qué está pasando en esta ciudad? ¿Qué somos? ¿Ahora ya qué somos? Ya no podemos decir a nuestro alcalde, oye, no vayas a comer porque si comes no podemos pagar la nómina. Por favor, hombre, es que esto yo creo que de verdad que es chabacano.
No, i a més, antes o abans, hasta les casalles les posaven en les notetes. Canviant de tema, si vos pareix, voleu afegir alguna cosa sobre el tema del parc aquàtic o ja ho han tocat? No, que benvingut siga i endavant. Efectivament, és una gran inversió. Lo mejor que nos podía pasar en esta ciudad de la comarca, de verdad, es que un gran macro proyecto como este, vuelvo a repetir, no dejar que se escape, que se quede en esta ciudad. Bé, pues continuem en macroprojectes, perquè si de algo es pot jactar el govern és de ser consultiu, de ser participatiu i de donar a l'opinió pública que és el que vol fer, i quan intenta o vol fer algo, pues donar eixa vessant, eixa opinió per a que la gent, el veí, puga saber què és el que té que passar en el seu barri. I ara concretament, senyor Pérez, en el que fa referència a l'antic hospital, perquè d'ací 4 dies pràcticament s'inaugurarà l'Hospital Nou, i ahir s'ha fet un concurs d'idees en la manzana de l'Hospital Sant Francesc de Borja. Unes més agradables, altres menys agradables, unes més cares, unes més barates, però 1.000 persones han votat el projecte que més s'agrada, que després, en modificacions, serà una realitat o no serà una realitat, però continuo dient que el govern és consultiu. Sí, així en aquesta ciutat últimament som experts en quan tenim una solució, crear un problema. Tenim una solució d'un hospital comarcal fora de la ciutat que prompte estarà obert, doncs ara tenim el problema en l'antic solar, en l'antic Francesc de Borja. Però clar, tots han de tenir clar de qui és el terreny. Qui té els usos? El terreny del Ministeri de Sanitat i els usos de la Generalitat, perquè són usos sanitaris. Això s'ha de veure abans de dir, bueno, és que jo voldria que feren ahir, però vostè sap això com funciona? Diu, no, però jo quiero que me hagan ahir lo que quiero. Entonces partim d'això. Després tenim altres calces que són el tema de la participació. També criticada, evidentment, faces el que faces, te critiquen, per això estàs. Però en aquest cas, que la gent valore, mire, visualitze, vegi infografies, tan manides infografies que en altres anys era el pa nostre de cada dia. I en aquest cas, si ja busquen, com he dit abans, els 5 peus al gat. Quanta gent ha passat, qui ha votat, és que ha pogut votar 3 vegades 5 persones, vostè creu que el veí no té altra faena que anar omplint bolletes i posant-les allí? Això era en altra època. I en altra època, quan se feien consultes, que guanyava la que la ciutadania volia, s'encomanava un altre projecte. I me remeteix que la... Que no està quedant com a la dia. Efectivament, me refereix que a la façana marítima, que tots saben que va guanyar un despatx de Gandia i es va encomanar a una altra empresa. Aleshores, no parlem de lo que és les urnes i les votacions, perquè tots així sabem qui som i Gandia no és Nova York. No obstant això, he de dir que benvinguda siga la crítica, benvinguda siga que la gent conegui els projectes, perquè també passa igual que el parc de Sant Pere. Salvem el parc, salvem l'hospital, salvem el parc aquàtic, a veure què salvem més. I en aquest cas, qui afecta la manzana de l'Hospital Francesc de Borja? Els veïns que viuen allí, els voltants, els comerciants... Aleshores són els que més tindran que dir. Perquè jo tinc un malalt i tinc que anar a l'hospital de Gandia, el de fora d'allí, de Sancho, jo aniré, i si tinc que anar a comprar o m'agrada el que munten allí en Roig de Corella, aniré. Però anem a veure si al final tots decideixen, sobretot, passa el que passa. Què ha fet el govern? Muntar en la fira una carpa en els projectes. Què ha fet esta setmana passada en les festes de Roig de Corella? Apropar els projectes a aquella gent, sobretot la major, que no té aquest contacte amb l'actualitat i que potser està veient-nos, doncs pot veure aquests projectes de primera mà. Quin és el pecat? Que no l'ha aprovat l'oposició, que algú no l'ha vist, que volen fer sempre de qualsevol pata que pegues, preguntar-ne si tornar darrere i així no podem avançar mai en la vida. Perquè no canviem de barri, senyor Ollero, continuem en Roig de Corella i en aquest cas en el Parc Sant Pere, quarta reunió de l'alcalde en vivo i en directe amb els veïns, amb els comerciants, però el PSOE diu que no s'ha pogut reunir a tota la gent implicada. És a veure, a mi que nassos m'importo, en tot el respecte del món que jo visc en la playa, el que volen fer en el Parc Sant Pere. M'importa, clar que m'importa com a ciutadà, com a gandià, però el que realment li importa és el que viu allí. Bé, encara han dit que si no han convidat a salpem el parc, salvem la granota o el cullerot. Bé, a mi me costa que ha habido reuniones con salvem el parc i me costa con el concejal d'urbanismo, me costa de que esta setmana también ha habido una reunión con el presidente de la Junta de Distrito, el arquitecto municipal, con las 5 personas que de la última reunión con el señor alcalde salió una comisión de vecinos para controlar y vigilar, por llamarlo de alguna manera, el proyecto que se ejecute como se pacte, y me parece que todo está funcionando perfectamente. Tanto es que en la última reunión, me consta, con las 5 personas que han sido elegidas voluntariamente por los que han puesto el... Presidentes de finca.
los presidentes de fincas, muy bien, pues ellos mismos se han quedado cuando se han sentado en una mesa, cuando se ha podido hablar tranquilamente, sin ir con ánimo de increpar o un no rotundo a cualquier proyecto que saque en esta ciudad el gobierno municipal, pues se han dado cuenta de que lo que se va a hacer ahí es una pequeña, lo que pasa es que son 20.000 metros cuadrados de parque, que es posiblemente de lo más grande, por no decir más grande de Gandía, y eso cuesta dinero hacer una modificación, hacer algo moderno, que la gente pueda estar más a gusto, disfrutarlo más, para que los niños y las personas mayores estén más a gusto en ese parque. Y ahora se han dado cuenta de que es un proyecto bonito y desde fuera, lo que es el parque, no van a ver, bien, se va a quedar igual que está. Van a haber unas modificaciones puntuales, interiores, que es para la mejora de ese parque, para disfrutar mejor ese parque. Me consta de que las 5 personas han dado el ok y que están maravilladas con ello. Pero claro, es que esta posición que hay ahora es todo en contra de, como bien ha dicho Miguel, pues aquí, no, salven. ¿Pero qué salven? Pero si no, nadie va a hacer nada allí. Yo vivo allí y nadie va a hacer nada en contra de que ese parque, ni van a tirar los muros, ni se van a quitar las dunas, no se va a quitar nada. O sea, va a hacer una mejora puntual que creo que es una demanda social de hace muchos años. Y en las primeras reuniones, señor Pérez, incluso Chen, que vivía en Benirredrà, anaba a las reuniones del Parc de Sant Pere, es decir, anaven ya a boicotejar de eixida y no sabían ni lo que anaven a decir. Sí, es una práctica habitual, que ho hem vist també en el tema del trinquet, no? Que estàs construint en Gandia, en zona Roig de Corella, i s'implica també, en este cas, gent de Benirredrà. Gent de Benirredrà que sabia el projecte que anava en el PSOE i que ningú va dir res, i que anava a la llarga, el Partit Popular el minimitza i el gira, i entonces ja és mal. És a dir, estem assistint ja, i aquest és el discurs que moltes vegades pot cansar a la població, en contra, no, perquè jo us preguntaria als televidents i a la gent que ens segueix, quins projectes bons per a la ciutat ha proposat l'oposició? En aquests 3 o 4 anys, algú ha dit, senyor Torró, no sóc del seu color, però això que ha fet em pareix molt bé. Una prova base, la circulació en primera línia de la platja de Gandia, que tota la vida ha sigut com és ara. Qui la va canviar? L'anterior govern. I ara resulta que tots la disfrutem com tota la vida ha estat, i sembla que tota la vida ha estat i que ningú toca res. Que sabia que jo l'ha conegut en doble circulació i no passava absolutament res. Jo també, però no fa falta dir l'edat. En este cas, canviem de tema, senyor Ollero, perquè quan no hi ha diners, hi ha idees. I este govern pareix que idees ne té per un tubo, perquè ara, per exemple, en el Grau, en el Molí de Santa Maria, en breu comptarà en un parc. Un parc, efectivament, dic bé, d'un solar que els propietaris d'aquest solar portaven 10 anys sense pagar l'IBI, uns 4.000 euros aproximadament, i faran una espècie de permuta. Vostès fan un parc, jo no pague aquest IBI, i aquí passa ja glòria, els veïns dels veïns que tindran un parc on avui, perdonen l'expressió, és un merder, i en aquest cas el govern aprofita algo que no li costarà pràcticament un duro. Bueno, ni es el primero ni es el último, es decir, con esos cambios, es decir, la forma de pensar de este gobierno y del alcalde, porque el alcalde, vuelvo a repetir, es empresario, entonces lo cual, cuando no hay dinero, pues hay que darle a la imaginación. O Tony Rodríguez, que hay que no darle. Tony Rodríguez, no me lo toquéis porque, vamos, es el alcalde de barrio con, no sé cómo decirlo, con muchas ganas, mucha ilusión y con muchos proyectos. Y yo creo que el Grau de Gandía con Toni ha ganado muchísimo, pero muchísimo, porque es una persona que está constantemente pidiendo proyectos para su barrio, y la mejora creo que se ha notado, y creo que donde más por zonas se ha invertido, creo que se ha notado, porque este hombre, y por las necesidades de otros gobiernos que han prometido mucho en el Grau, y no lo han hecho, y en este caso se está cumpliendo. Lo del parque creo que se va a quedar muy bonito, yo he visto el proyecto, creo que es una necesidad. Yo estuve con Toni Rodríguez cuando se lo pidieron, yo he visitado ese solar, y creo que en el Molí de Santa María, con ese parque, y se está buscando, porque yo soy Toni Rodríguez, si, no sé si doy una novedad y luego me pega cuando me pille, pero está negociando con Cartonaje Unión el asfalto de toda la carretera hasta que nos llegue hasta después del río y tal. ¿Por qué? Porque parece ser que allí pasan casi 40 camiones diarios, el asfalto está muy mal, y en Molí de Santa María los vecinos hace tiempo que están reclamando ese asfalto, y creo que está Antonio Rodríguez negociando para hacerlo conjuntamente con el ayuntamiento más el parque. Creo que es una zona que no se ha invertido durante muchos años, y si Toni lo consigue, lo del asfalto más el ayuntamiento, ya tiene el proyecto hecho del parque. Yo creo que el Molí de Santa María se va a quedar precioso, bonito, y yo creo que los vecinos van a estar muy agradecidos. Porque ahora vienen al CAP 4, 5, 6 modificaciones que ha patit entre cometes
antes y además en B, el Grau, la plaça de les Vies, els dos parques que ha inaugurat propet de lo que és la universitat, l'Ajuntament, ara este parc, és a dir, el Grau està viu i molt viu. Sí, evidentment, són les necessitats. I recordem que no és el Grau només, és Venècia i Rafalcaït, que també dona compte d'aquesta barrera que separa, que és el riu. S'han fet també coses en Rafalcaït que es demanaven els propis veïns. I l'últim projecte que ha passat ahí de puntetes, ningú diu res, que és la famosa passarel·la per a unir Rafalcaït i Venècia en el Grau. N'hi ha ponts al llarg dels Serpis i ara en aquest cas es presenta aquest projecte, però no li fem molt de cas, es veu que o no estan convençuts o com era d'abans estaran buscant alguna cosa per a posar-li pegues, tot i que el difícil que és posar d'acord a tres administracions, perquè recordem Confederació Hidrogràfica del Xúquer, en aquest cas és la propietària del Serpis, el Ministeri per fer el que és el pont i l'Ajuntament de Gandia. Però el que deia Dionisio, que moltes vegades s'oblida el microurbanisme, aquesta facilitat d'agarrar aquest solar ple de brossa i canviar-lo en una plaça. Avui ningú tira en falta els blocs de formigó que hi havia a la plaça del Beato, ni tampoc el solar de la Creu Roja, que durant anys va estar allí escorcollat en les ruïnes fora. Perquè això forma part ja del paisatge habitual de Gandia. Doncs allà ho tenim. Menudetes coses, menudetes inversions i donant-li solució al veí. I no oblidem també, ràpidament, tocant-ho de Rapafuig, eixa marina que tornarà a tindre 104 embarcacions en comptes de los megallates que volien abans, 104 persones que tindran a bon resguardo les seues embarcacions quan es van tirar pràcticament a caixes destemplades. Sí, bueno, esos son proyectos que de verdad, desde por lo menos que estoy en política, que se están reclamando. Y que con todos los años que ha gobernado el Partido Socialista y alguna vez conjuntamente con el Bloc, no se han llevado a cabo. Yo creo que, vuelvo a repetir, tenemos un alcalde que mira con mucho el futuro por delante, no es el día a día, que hoy en día es muy complicado, que se ha cogido una ciudad quebrada económicamente, de que le ha dado mucha imaginación, y por medio de empresas, por medio de la Generalitat, por medio del Estado Central, por medio de la Diputación, y como ha podido, ha ido haciendo cosas y cosas, y creo que se están haciendo muchos proyectos, y uno de esos es muy importante. Uno de ellos es que eso se va a quedar precioso, bonito y encima práctico. Y yo creo que hoy en día es muy importante. Dos minuts, escassament un per a cada un, senyor Pérez. De nou, tenim que parlar dels imbècils, els retrógrados, els desgraciats, els fascistes, que la seva prioritat és fer mal, i en aquesta ocasió, vinga per on vinga, n'hi ha que recriminar-ho. Un nou atac a la sede del Partit Popular, una alcantarilla, a veure si podíem trencar el cristal. Eixa gent necessita desaparèixer sí o sí. Home, és tan com això. Es tracta de que estos actes avui, en el segle XXI que estem, queden fora de lloc. Quan tu tens xarxes socials i pots manifestar el teu pensar, el teu voler, pots amagar-te o no amagar-te, si pots fer el que et dona la gana. Però arribar al punt d'agredir una seu electoral, una seu d'un partit, siga del que siga, siga el Bloc, siga Carrer Tossal, que ho saps de la vida que també n'ha patit, siga del PSOE o siga del Partit Popular o del Podemos o del Guanyem o del Partit Social de Gandia. És a dir, això no es pot permetre i això denota que algo falla, no en el sistema, sinó en la gent, l'educació, el respecte, la convivència. No n'hi ha, i d'on no n'hi ha no es pot traure. I continuaran aquests actes perquè és una forma de cridar l'atenció, de demostrar que jo soc més fort que tu, que vaig a fer mal, i així estem per a parar tot aquest sistema que ha muntat el PP de pegar-li la volta a la ciutat com un calcetí. I això avui en dia queda anclat en el passat i condenar de totes aquesta forma d'actuar, vinga de qui vinga. Efectivament, i ja vostè posa punt i final, senyor Lollero, són, a més, alguns dels que es plenen la boca de democràcia i de llibertat, etcètera, etcètera. Sí, però és la democràcia del comunismo, ¿no? Es decir, lo tuyo mío es, lo mío también. Es decir, yo lo que hago está bien hecho y lo que hace el contrario está mal hecho, y encima si eso viniese un poquitín de la extrema derecha del PP, dirían, madre mía, estos son fascistas, son no sé qué, son no sé cuánto, van aquí, se arma la de Dios, ¿no? Entonces yo creo que lo que hay que hacer todos los partidos políticos es concienciarnos que eso no es el buen camino. El buen camino de la democracia es las urnas, el buen camino es el diálogo. Por supuesto que nunca no vamos a estar de acuerdo en todo. Si es que eso es así, es una realidad. Además, viviendo una crisis tan importante como se ha habido en España.
y mundial hoy en día. Entonces, sabemos que hay muchas necesidades, sabemos todos que hay que solucionarlo, hay que dar soluciones, y cuanto antes mejor, que la gente, hay mucha gente que está pasando miseria, hay mucha gente que no tiene ni para comer, pero muchísima, y eso es una pena, y eso hay que solucionarlo, y los únicos que lo pueden solucionar en estos momentos son los políticos, de un color y de otro, pero esto no se soluciona ir pegándole pedradas a la sede, claro, de cualquier partido democrático. Pues, dit això, podem tenir que passar ja a punt i final. Com sempre, se'ns han quedat molts temes en el tintero, però bueno, és el que toca, perquè el temps passa rapidíssimament quan els temes són interessants. Senyor Pérez, bona nit, moltes gràcies. Bona nit, gràcies. Senyor Ollero, bona nit, gràcies. I fins a la pròxima, que no siga d'ací molt de temps. Quan vostè quiera. I a vostès, com sempre, són els que tenen l'última paraula. Moltíssimes gràcies, molt bona nit.